Què? Em vale? Ja. Jo vaig a comentar res, comencem un moment i introduïm per què ens trobem aquí avui. De fet, des de l'Ajuntament, una vegada hem descobert que els documentals ens permetien una mica saber els documentals de la història del poble, sobretot com vam veure la gent gran, n'hem fet 3, el tercer presentarem segurament el dijous dia 16 de desembre, que es tancarà els 3 documentals. Una mica de com hem arribat fins aquí, que no és que ens hem acabat, els documentals acaben abans dels anys 70, i sobretot perquè la intenció era recollir el testimoni de la gent gran del poble. I aquelles 60 persones, aquelles 60 històries, però d'aquí ens hem donat compte que clar, hi ha molta... Del que passa per mi a dalt, els documents ho recullen, però només els documents escrits, alguna cosa. Llavors, potser el fet de gravar-ho ens permetia que en algun moment, per la gent que vulgui, i estudiï una mica la història premiada, tindrà un document amb les cares de les persones, amb el comentari, que això moltes vegades el paper no ho recull, mai, no? L'has interpretat. I ens ha semblat que recollir-ho una cabra era excepcional. De fet, vosaltres, és la segona vegada que us provoquem que ens trobem, perquè ja ens hem trobat una vegada a Sant Jaume per parlar de com havíeu anat evolucionant els pagesos de Premià de Dalt, no? Com treballàveu la terra i com hem arribat fins ara, i ens va quedar un tros que era més aviat el que esteu fent ara, i cap a baixa, no? I precisament aquestes setmanes, cap al que va, a més, segurament amb el tema de la carretera, el no sé què, tothom està una mica més apretat, no? I que se'ns ve tot a sobre. Doncs era un moment perquè aquesta hora llarga, la Isa i el meu pare comentar el que us vingui de gust, perquè quedi com un testimoni. Aquest document està disponible a l'Arxiu Municipal, a la biblioteca, per tant serà un document d'estudi. Per tant aquí, dieu el que us sembli, sense que hi hagi cap mena d'impediment de dir el que realment us passa pel cap. I ens feia molta gràcia que fos a Corma. Aquesta és una peça molt important en aquest diguem, espai que teniu vosaltres. I penso que, de fet, tot just abans d'entrar ja parlàvem de les nostres coses. Doncs una mica el que feu cada dia, que segurament que és comentar com va tot plegat, és el que hauria de passar aquí, sense cap mena de nines. Vale? Molt bé. Que sortiu guapos del tema. Bé, bona nit a tothom. Gràcies a Corma per haver-nos deixat les instal·lacions, per fer aquesta gravació, aquesta tertúlia. També gràcies a tots vosaltres per haver vingut, amb la vostra amabilitat, a poder explicar el dia a dia que esteu fent dintre unes empreses que moltes persones del Maresme crec que no saben el que tenim aquí a Premià de Dalt. A Premià de Dalt tenim una comparativa que és Corma, tenim un grup de famílies, si hem de dir que són pagesos, que podria no es pot dir així, però que estan portant una feina endavant perquè almenys tinguem el que és el desenvolupament de Premià de Dalt com a indústria, que si es pot dir indústria Corma, com es pot dir indústria Cultiu Roig i tots vosaltres, que per cert és les dues empreses més importants que té Premià de Dalt com a treballadors. Per tant, això és molt significatiu. Moltes persones desconeixen completament el que hi ha a la part baixa, si podem dir, del terme de Premià de Dalt. Premià de Dalt el coneixem com un poble petit allà dalt, petit al casc antic, però també dormitori, molta gent ve, dorm, però desconeix completament l'activitat que porteu tots vosaltres. Jo crec que és una activitat molt important, importantíssima, perquè Corma, jo vaig ser a la seva inauguració fa 30 anys, i me'n recordo que era un petit magatzem allà a l'entrada, i en 30 anys el desenvolupament que hi ha hagut. Això vol dir que el que va començar a Corma, una cosa important que va fer entre tots vosaltres, i una persona també que va ser el Jaume Riera, que va ser dels primers presidents, va tirar endavant perquè el que és la planta de test pogués desenvolupar-se. Avui, per cert, el diari El Punt està portant un escrit que diu que hi ha 60.000 pagesos a punt d'extinció i que la feina que creuen més important és que tots es posin en comparativa, si no, això seria no res. No sé el que menjarem al final, si menjarem ordenadors o cotxes, però l'agricultura crec que mereix una atenció més important de la que té. Ara vosaltres no, o en part, no feu cultiu d'hortalitzes, sinó que feu de planta, però també és una cosa importantíssima dintre la casa, perquè si no tenim un test bonic, una planta bonica, també és una casa pobra. El menjar també, però i la planta també.
Jo crec que és per agrair-vos l'atenció que esteu fent, el treball que esteu fent amb Corma, i Corma està distribuint a tot el Parc d'Europa i a tot Espanya tot el que s'està cultivant per Premià de Dalt. Això és un treball que crec que s'ha de reconèixer, i ho han de reconèixer moltes persones, que aquesta feina que porteu a terme és una feina importantíssima de cara als treballadors que teniu, que us estan ajudant, i de cara a un renom que té Premià de Dalt al resto d'aquí al Maresme. Jo gràcies a una de més i per molts anys ho puc fer. Molt bé, doncs després d'aquestes paraules del Darià i del Sebastià, si us sembla, comencem. Sabeu que s'anomena el que anomenem històries de la vila, gent del poble, una mica el que pretenem i recollim una mica el que ens deia en Sebastià, que són els testimonis, una mica de la nostra història, del que ha anat passant, una mica els nostres orígens, i que quedi el testimoni viu del que ha anat passant i de com han anat les coses, i bàsicament, lògicament, de Premià de Dalt. Si recordem, aquesta tertúlia, aquesta trobada que fem avui, d'alguna manera també ho comentava el Sebastià, doncs es va iniciar quan vam parlar dels pagesos o de la pagesia, una activitat que havia tingut moltíssima importància en el seu moment aquí a Premià de Dalt, i que a hores d'ara vosaltres en sou els representants una mica els hereus, perquè tots els que esteu aquí avui d'alguna manera veniu de pagès o del món de la pagesia, d'això en parlarem. Abans, si us sembla, abans de començar, anirem presentant les persones que avui estan aquí a la taula i que ens acompanyeu en aquesta tertúlia. Tenim el Jaume Riera, ell ve de Cultius Riera Villagrassa i avui també com a representant de Corma, on avui ens trobem. Sí, bona tarda. Bona tarda. També hi ha el Jaume Roig, que ell és del grup Roig, que també coneixem com a Cultiu Roig, el que passa que el que dèiem, ja ho parlarem també, la cosa ha anat evolucionant, afortunadament, ha anat endavant, i ara us anomeneu així, Grup Roig. El Ricard Puig, ell també es dedica a la producció de planta ornamental, bona tarda, benvingut. El Jaume Reixac, el fill, perquè el pare també es diu Jaume Reixac i també es dedica a això, i una mica el que dèiem, venim ja de tradició de pagès, ell és de l'empresa Vivers Premià de Dalt SL. Jaume, bona tarda. Bona tarda. I finalment el Josep Maria Llanes, que ell és de Cultius Llanes. Gràcies a tots per ser aquí, com comentàvem. Gràcies i bona tarda. Bé, doncs des de la presentació, si us sembla una mica una pinzellada, el que dèiem, ja vam estar parlant del que seria l'agricultura tradicional en el seu moment, vam explicar una mica la història de la pagesia aquí a Premià de Dalt, i hem vist que la cosa ha anat evolucionant i que a hores d'ara el que realment té importància i el que realment té una projecció, que també en parlarem, és la planta ornamental. D'alguna manera seria interessant que anéssim veient el per què, és a dir, què va passar amb la pagesia, com diem, ens hem d'anar adaptant als nous temps. Abans comentàvem, abans d'encetar la tertúlia, que no hi ha hagut mai un producte característic de tota la vida, sinó que evidentment ens anem adaptant als temps, anem evolucionant i una mica és el que heu fet tots vosaltres. És a dir, ara no tindria massa sentit dedicar-se a l'agricultura com entenem de producció de verdures, o no tindria sentit, suposo que a nivell econòmic, m'imagino. Però en tot cas parlem-ne. El per què ha evolucionat i per què ara és la planta ornamental el que us dediqueu vosaltres, com dèiem, tot i venint de pagès. Qui comença? Qui enceta? Jaume? Aquí en tens Bueno, que diguem Jaume? Jaume Riera. Aviam, l'evolució de la pagesia al Maresme ha estat molt lligada, lògicament, a la comercialització. És a dir, durant temps, quan alguna cosa no es ven, hem de canviar, si no les nostres empreses estan en línia d'extinció. En aquest cas, la planta ornamental ha sigut per molts de nosaltres una evolució després de fer horta o després de fer flotellada. Diferents passos hem arribat aquí. On estarem demà passat? No ho sé, perquè realment tenim una comarca molt atractiva, amb un bon clima, a prop de Barcelona, bona per viure-hi. Llavors, també, on cada vegada hi ha menys pagesos, vol dir menys força, vol dir comptem menys dins el pes de la comarca, i això també s'ha de tenir molt en compte. Vull dir, trobar una finca al Maresme costa molt, pagar-la és impossible, i llavors també les dificultats que ens trobem a nivell de producció són complicades. O sigui, aquella activitat que durant molts anys va ser pionera en l'exportació de patates, que abans en parlàvem, o quan era la denominació de l'Ella, fent vi. En fi, tot això ha passat a un segon terme. Ara el tema d'habitatge està fent molta pressió i tenim l'espai que tenim. Llavors es fa difícil. Què ens passarà endavant? No depèn de nosaltres, evidentment no depèn de nosaltres.
depèn de com la societat en general vulgui fer els plantejaments de futur. Nosaltres, evidentment, hem d'anar fent, hem d'anar produint allò que es ven i estar molt atents al que el mercat ens demana. És un canvi constant, ja ho tenim molt assumit, Ricard? Ho tenim molt assumit. El problema és que tota la vida hem estat a la comarca i ara comencem a fer nosa. La gent de fora són més que nosaltres i som nosaltres que comencem a fer nosa ja. Això exactament què vol dir? Que la producció que vosaltres feu ara a la planta ornamental en aquests moments ja no comença allò que dèiem, que és el que es necessitava, el que és el que es demanda o no? No vol dir una cosa. Si no farem planta, no sé què farem. Ens espavilarem, sortirem, copiarem, voltarem, adequarem les nostres instal·lacions. El problema és que hem de lluitar amb els veïns, amb indústries, amb administració, amb ajuntaments, amb carreteres, amb autopistes, amb trens, amb cases, amb polígonos, amb tot, i això no podem lluitar contra tanta gent. Tota la vida hem estat aquí, hem fet de pagès, hem tirat fems, hem arruixat, hem caminat amb els tractors pels nostres camins i ara el camí del mig és l'autopista del mig, perquè passen més cotxes que veïns ja. Hem dit un camí veïnal, s'ha convertit allò en un carrer de trànsit bestial. Això és un tema, i passes amb el teu camió i et diuen què fas per aquí, perquè no has de passar. I aquests són gent que viuen en Cabrils o a Vilassar i van a buscar l'autopista i passen per aquest camí. I si un dia no portis fems perquè fas pudor i no serveixes. I si un dia vas amb el tractor fas nosa i... Les calderes de gasoil o fan soroll. Fan soroll, també al costat de la... No pots tirar aigua al torrent quan tota la vida s'ha regat i vingut aigua al torrent. Hi ha moltes coses que es comencen a fer nosa la societat. S'està posant, i aquí és on potser pleguem, per això. O sigui, ho teniu difícil, perquè esteu explicant, realment el progrés us està arraconant, podríem dir, o d'alguna manera? Sí, s'està escombrant, mica a mica. Ja és difícil el dia a dia, treballar amb el temps, amb el clima, amb el preu, poder cobrar i vendre i de tot, que llavors tenim tota la societat que ens està empenyent escombrant. Per tant, això que seria l'evolució, una mica el que dèiem, és... Clar, llavors hem de buscar una solució, buscar una sortida. Això suposo que vosaltres ho heu parlat, us ho heu plantejat, què és el que esteu pensant en aquest sentit? Aquestes coses, més aviat, suposo que és per l'administració o els ajuntaments, perquè els ajuntaments sempre diuen que ens han apoyat, que ens apoyen, però el que ens descuides es col·loquen al gol, per dir. Llavors, esclar, a vegades et trobes impotent, els trobem impotents. Josep, en una reunió, un dia va dir unes paraules que a mi m'han quedat gravades fa molt de temps. Perquè el teu fill, o d'aquest senyor, o de l'altre, pugui tenir una casa, el meu fill té que deixar de fer de pagès. Té tanta dret el meu fill fer de pagès com puc venir a viure aquí. Si no hi ha terra no puc fer de pagès. I per nosaltres, per de pagès, necessitem 30, 40, 50 quilòmetres, no un bar que amb 15 metres es guanya la vida, o una botigueta, o un taller que amb 15 metres, o un fuster que amb 1.000 metres d'una nau es guanya la vida. Clar, doncs perquè el fill dels senyors que viuen a Premià, a Vilassar i a Cabrera, puguin vindre a viure, ens han de prendre la terra a nosaltres, el nostre fill ha de buscar la vida en una altra cosa i no pot fer de pagès. De fet, tenim un negoci que és difícilment traslladable. O sigui, un pot traslladar una empresa, una indústria, una màquina del Maresme al Vallès o del Maresme al Marroc o del Maresme a la Xina, però és molt difícil traslladar el clima del Maresme per produir al Vallès. No, ja no és el mateix. És molt difícil. Impossible. Bueno, això suposa un canvi molt gros i que segurament plegaríem abans de fer un canvi tan potent, no? A nivell de cost, a nivell d'estructures. He fet una experiència de Roig, quan van canviar Palafolls, van canviar allà, llavors, esclar, allò que preguntes, dius, què hi ha allà? Esclar, fa més fred aquí, i llavors, esclar, no és el mateix que la nostra zona, no, per dir. Cultivar allà és més car, el que passa que quan van comprar el terreny, en vez d'aquí era la meitat de preu. Vale. El fet que vosaltres anéssiu a Palafolls, Jaume, té a veure amb el que comentàvem ara? Sí, aquí era inviable comprar 10 hectàrees de terreny per poder cultivar gerànies, plantes mares, i llavors vam anar allà i ens vam trobar per el tema del clima, el tema més fred, va ser un dels motius perquè vam anar, pel tema del preu del terreny, que no es podia... Necessitem especulant per crear, això, fa 10 anys, 12 anys enrere, volien fer cases per tot arreu, per aquí, i el que va passar. No vam poder comprar a preu de mercat, Sí que ho podíem comprar, però per fer plantes no.
I tinc l'experiència que al meu avi li va passar l'autopista aquesta que tenim ara fa 40 anys, aquella època l'expropiació també suposo com la que faran ara, i 4 cèntims pagat tard i malament, i no va poder comprar res aquí, al contrari, va comprar una finca a Tordera i allà no podem produir res. És que ni 4 pollancres i no es pot produir res. De totes maneres, a Tordera ja s'ha ofegat en polígons industrials, carreteres, magatzems de grans... Ja el mateix està passant aquí. No ens hem cansat de miracle de la sopa, ja hem presentat 2 autopistes des de com allà. Ja ens trobem el mateix, ens tornen a fer una tutora de carretera i tornem allà per uns 4 països més. Són menys ja, cada uns dies queden menys gent. El nostre futur, com deien ells, passaria per un canvi de model urbanístic, que es canviés el xip. Vull dir, ara, no sé, la bombolla aquesta que ha explotat, doncs potser ens ha donat 10 anys de respir, però d'aquí 10 anys, o 5 o els que siguin, hi tornarem a ser. Vull dir, si el Maresme vol tenir cases de la cadira del bisbe fins als peus de la platja, doncs no hi ha lloc. Si en canvi es veu com a qualitat de vida que donem una certa esponjositat en el terreny i que no ens trobem tots a 10 minuts fent cua per agafar l'autopista perquè llavors ho col·lapsem, vull dir, això és una decisió política. En tot cas, això que dèiem una mica al futur, deia en Jaume, ja ho anirem veient, això ara mateix, ara per ara no... Si som a reconduir una mica el tema, tornem una mica als orígens i seguim parlant del tema de la planta ornamental, que la pregunta seria per què planta ornamental. No sé si podríem dir pel que estàvem comentant ara, per la climatologia, és a dir, que això és un terreny fantàstic per poder fer planta ornamental. Suposo que per alguna cosa d'aquest tipus devia ser, m'imagino, no sé. Sí, i també que perquè una empresa sigui rendible necessita una facturació. Llavors el que és una producció, per exemple d'horta, com hi havia hagut, necessites moltes hectàrees. Clar, quan aquestes finques s'han anat reduint, has de fer coses que et donin els mateixos diners però amb menys terreny. Evidentment, aplicant tecnologia, evidentment, i fent uns canvis a nivell d'estructura molt potents. Jo abans a Ballarià fer introducció es preguntava si encara eren pagesos. Jo m'he apuntat perquè jo no dubto que siguin pagesos. Evidentment hem evolucionat i els que venen a darrere han de seguir evolucionant. Si no seran homes de les cavernes i això no toca. Però ja que has dit això, Jaume, perdona, vosaltres quan us pregunten a què us dediqueu, dieu pagesos? Sí. Continueu sent pagesos? Sí. Si vols posar entre parèntesis... Empresari agrícola. Empresari agrícola. No, pagès. Però esteu orgullosos de dir que sou pagesos? Sí. Això passa molt quan omples un currículum del BAC o del col·legi i tal, professió del pare, ai mare de Déu. Empresari agrícola queda bé. Per si no són pagesos. En el fons és això, una mica. Parlem una mica del que comentàvem de les noves tecnologies. Ens hem hagut de posar al dia, està clar, i tot ha canviat molt. Parlem una mica de com es fa això, com et poses... A més, vosaltres sou empreses bastant punteres. Jo recordo en el cas, per exemple, del Grup Roig, que comentàvem que a nivell d'aplicar les darreres tecnologies era un dels pioners. No sé, suposo que molts de vosaltres també heu estat a l'última, no? Expliqueu una mica això, de quines són les tècniques que s'apliquen, una mica pel que dèiem de la producció... Tot tocat. Bé, nosaltres som... El que dèiem abans, que som una empresa que ja hem crescut, som una empresa de cultiu roig, ja som Grup Roig, perquè clar, ja som empresa de Tordera, de fora d'aquí, de comercialització. I llavors és el que ens trobàvem que un dels que aquí ara no hi és, que és el Misà Joan, que és un tio molt emprenedor, i sempre ha volgut estar innovar, invertir tecnologia, i llavors ens hem buscat una gent amb bastant de suport tècnic i hem anat evolucionant a l'última del mercat europeu. Llavors, la maquinària, s'han fet els nostres propis esqueixos aquí directament, en laboratoris, introduir noves varietats i llavors, en definitiva, el que hem anat evolucionant en aquest cas és això, agafar les noves nostres varietats de plants en aquest cas i llavors competir contra, competir més aviat, sinó que deixar de tenir dels proveïdors externs i fer nosaltres la pròpia matèria perquè amb ells no, o sigui, intentar fer la nostra qualitat. Ho tinc que evolucionar així perquè si no es trobava els de fora breten i llavors esclar. Te tenen ofegat, llavors ens hem tingut que
espavilant. I llavors, en aquest cas, gràcies a que ens hem rodejat d'una gent molt bona, hem anat a través també de Corma, va donar moltes idees a fer aquestes plantes, aquest tipus d'això. I nosaltres ens hem especialitzat en el que són les kits de planta ornamental, que són els que subministrem, en aquest cas, els productors de Corma i el resta d'Espanya i també d'arreu d'Europa. Només parlàvem, ara que diu això de Corma, una vegada que Cantavus va obrir aquesta casa, es va inaugurar Corma, això va significar un pas molt important en el tema de la planta ornamental aquí al Maresme, i una mica es va utilitzar el tema aquest que deien de les cooperatives, és a dir, d'unificar esforços. M'imagino que aquesta devia ser la idea, o que aquest devia ser l'objectiu de l'empresa, i de fet ha funcionat molt bé fins al dia d'avui, que també una de les empreses que ha anat a més, que també ha crescut, per tant ha estat un èxit, no? Sí, jo tindria que dir que fa quasi 14 anys, 12-13 estic amb ells, perquè no vaig ser fundador, i estava al món de la flor, com el pare mi ensenya la flor, i sort d'entrar-hi, si no potser avui ja n'hi estaria, perquè anava un pas i queia, un altre pas i queia. I llavors, gràcies a un quart d'ells que em van enredar, vaig començar a posar plantes i test i vaig començar a sortir-me de la forat que estava. I després, no sé si per amistat o perquè el productor m'ha cridat i vaig entrar amb ells i ja porto ara tot 13 anys amb ells ja treballant. I ha sigut l'èxit de fer el canvi i a més l'èxit, perquè la part comercial és fantàstica. Explica una mica el funcionament, és una cooperativa, hi ha diferents socis i cadascú produeix... A veure, això m'agradaria que ho expliquéssim una mica. Cadascú s'especialitza en un tipus de planta ornamental, un o diversos, no ho sé. En tot cas, això com es decideix, qui ho decideix, com s'estableix, no sé, el fet de produir una o una altra. Sí. La metòdica fa molts anys que la fem servir i no és que sigui infal·lible, però ens soluciona el fet d'entendre'ns amb les sembres i entendre'ns comercialment amb les ventes. Aquí els socis, per exemple, al mes de maig d'un any enrere, fem una previsió. Hi ha programacions que es tanquen al maig, d'altres que es tanquen al juny, però sempre amb força antelació fem una previsió del que volem plantar i l'entreguem a Corma. I Corma fa la mateixa previsió dels seus comercials del que es pensa que es pot vendre. Llavors, amb aquestes dues llistes, a nivell esquemàtic, doncs se'ns retorna la llista original i mira, això sí, això no, i això per aquesta època, això per aquesta altra. El cert és que l'experiència en el cultiu ja et diu quines varietats a tu et van millor i quines no van millor, i també el fet que tinguem un equip comercial també coneixedor de les seves àrees fa que hi hagi poca distorsió. Llavors, és això, és una anticipació de la venda, no? Una mica també serà en funció de la demanda. Sí, juguen diversos factors. La demanda, les novetats, el Jaume ha sigut molt modest, però el tema de novetats és un tema molt important. Com sorprenem els clients? Doncs fent plantes noves, fent plantes amb colors diferents. I això també és important, que el comercial se les faci seves per després poder transmetre aquest coneixement. Avui tenim aquí al darrere unes poncetes de colors que no són colors vermells, són colors diferents. Perquè algun dia algú se va encendre la bombeta i escolta, per què no barregem? A veure què ens passa. Doncs aquesta iniciativa després s'ha de traslladar des de l'OIB al comercial, des del comercial a la Garden, des de la Garden al consumidor, però algú ha de començar la cadena. I aquí es tracta d'això, començar-la amb antelació. Parlaves de crear coses noves, d'investigar una mica. Vosaltres feu aquesta tasca, és a dir, d'anar provant, d'anar investigant, d'anar creant productes nous a nivell de genètica, no sé si feu alguna cosa d'aquest tipus. En aquest cas som nosaltres, que som l'origen de... Nosaltres som els subministradors dels productors de porno, en aquest cas que estem parlant aquí, no? Llavors, ells, clar, tenen ens diuen quines necessitats hi ha i nosaltres, diguéssim, agafem la seva demanda, així que fem portes obertes o diem el que els interessa o que veuen que els hi pugui fer, els interessa. I llavors nosaltres ens posem en contacte amb laboratoris amb gent de l'estranger, que són els nostres proveïdors, i llavors en català, que no és gruixut, que ens comencen a enviar coses i a mirar i tenim un camp d'assaig. Nosaltres treballem 2 anys vista, vull dir que aquestes plantes que estem veient aquí darrere
fa 2 anys que volten per viver, que a més són bones quan la fulla cau... Però hem d'experimentar una mica, no? Si realment... No, això ara estem parlant de conceptes, però això estem parlant de 150 plantes diferents de... Si tenen un gerani nou que treuen, potser que es diuen a nosaltres o a un altre, mira, tens uns quants, prova'ls, a veure com funcionen, i si funciona bé... Mira, si no ens hem arribat, que nosaltres ja tenim, ja fa 7 o 8 anys, que tenim un contracte amb els de l'IRTA, de Cabrils, que hem tret unes plantes, uns geranis, nous propis de Premià de Dalt. Estan a la venda ara, doncs a partir d'aquí, nosaltres els exportem a veure. Són uns geranis que són únics de l'empresa d'aquí de Premià de Dalt. Hi ha una gamma de geranis que en diuen Costa Brava i hem fet uns colors especials per el tema d'aquí del Maresme i l'IRTA ens els fa en col·laboració. Ells fan la investigació de laboratori més a fons i nosaltres fem l'assaig de camp. Llavors els clients els mostrem, els diem que aquests colors són més bons, veuen bé, els miren, els proven, després cap de 3 o 4 mesos, una vegada cultivats, ens en diuen no ens ha agradat, el comercial els passa, els hi pregunta què fem, no fem. I ens introduïm, a cada molt de temps, el proper any, una nova varietat, 2, 3, 4 que surtin aquell any. Vull dir, constantment... Innovant contínuament. Una mica a la carta també, no? Segons una mica el que es demana o no? Seria interessant... Les tendències de mercat, més aviat, Les tendències de mercat, sí. El que veiem és que en pocs anys se'ns ha globalitzat. O sigui, el tema de globalització ens afecta igual que afecta a tothom, perquè estem comprant llavors als Estats Units, estem portant plats de Sud-àfrica, estem fent relacions amb el món, no? I això, en certa manera, dius, doncs està bé, perquè no estem en aquell nitxo, sinó que estem oberts al món, i per això rebem també molta informació del que està passant fora, no? I sabem també com, o podem imaginar cap on podíem orientar la producció, que això també és important. Espanya és dels països que menys planta consumeix per càpita. Per tant, hi ha gent més avançada, on hi han patit una part de problemes, on hi han avançat, diguéssim, amb la seva manera de fer, amb la seva gestió comercial, amb com presentar les plantes. Nosaltres estem molt als beceroles en aquest sentit. Llavors, sempre tens algun qui emmirallar-te. Fa 30 anys era Holanda, o Bèlgica, era aquell mirall que dius jo vull ser com aquell, i avui aquest mirall se'ns ha obert molt. Sí, no trobaríem un país que diria que aquests són els... Està molt diversificat. Està diversificat, sí. Amb això de les noves varietats, no sé si penseu com jo, que una mica és una mena de coll d'ampolla, que vas a Holanda, vas a fires a tot arreu i novetats i hibridadors n'hi ha molts, i tu fas les teves proves i el teu camp d'assaig, però després arribar a passar-ho al comercial i després que ho arribi a saber al públic en general, vull dir, aquí falta una cultura, educar a la gent, vull dir que a vegades potser anem massa precoços o tenim uns esforços, però després hi ha un coll d'ampolla que ens costa molt de fer arribar que la gent coneixi tot això. Si és una planta nova per dir, llavors fins que aquella planta no es el primer any l'ha de treballar, però fins que no agafa el seu ritme normal, potser poden passar 3 anys o 24, que no sortir ja si una planta ja al mercat ja vengui normal, no? O sigui, costa molt, quan hi ha novetats, segons quines, costa molt. Perquè és el que diuen que la gent no està prou... no hi ha prou cultura. La cultura és molt pobra, la cultura amb plantes, cultivar i jardins i arreglar i... Si fixeu, no hi ha anuncis de televisió, anuncis de ara estem en jardí, l'administració ve poca cosa ajuda amb això. De fet, les campanyes de promoció les hem de pagar els pagesos. Ara, això ho dic. S'ha anat a una reunió d'aquestes que no m'ha tocat anar i sí, al final has durat més... Potser no el 100%, perquè a vegades són cofinançades, però si vols començar alguna cosa, primer has de posar els diners. A veure, que no ens sembla malament, perquè tampoc hem de protegir a ningú, no? Vull dir, estem igual que altres sectors, però sí que francament notem una mancança en aquesta manera de consum, no? El consum ens falla una miqueta. I si vas per fora, a Europa, el mateix, els
als pobles, als jardins, és diferent d'aquí. Aquí se'n fa, però tant com veus allà, no? Per tant, entenem que vosaltres aneu molt més fora que no pas aquí. No venem més a fora. Què vol dir aquí? A casa nostra, Catalunya, Maresme... No. La cultura aquesta que dieu que no tenim, on és que no la tenim? A Europa segurament hi ha països que sí, no? Sí, bueno, jo diria que és a... Pirineus cap amunt. Sí. Per això deia jo que potser no tenim aquest costum, aquesta cultura. Per llac, i el parlàvem, és de 143 euros aquí a Espanya, oi? Sí. I cap al munt ja puja de 300 i 400 euros a l'any, per llac, i molt més, I el nostre ens van presentar tot el dia. Jo aquest any he provat una planta que la vaig portar als Estats Units i la majoria m'ha salvat aquest any de dius, ai, com anirà? Doncs s'ha vengut a França perquè ja hi ha sortit revistes especialitzades que ja deien la planta de l'any, la novetat, i ja coneixien la planta. Aquí pots dir al venedor i el venedor que li digui en el cas de Garden, això és novetat, però no sé, a vegades també hi ha gent que fa copiar i pegar un nom i canvia el nom i diu novetat, i potser també s'abusa massa d'aquesta paraula i a vegades no s'inventa la sopa de l'all, s'està batejant una cosa que ja hi és, i llavors potser hi ha overbooking amb això. Però potser també és perquè ens agrada, o sigui, el que ja coneixem, el que ja és habitual, ja ens ho hem fet nostre, i a vegades arriscar-nos a comprar alguna cosa que no coneixem, que no sabem el seu resultat. Vull dir, realment, el que deia, fa falta una projecció molt en màrqueting, en presentació, que primer sigui atractiva, que venguem ben bé la planta, que venguem les qualitats d'allò que estem fent novedors. I en aquest sentit anem molt coixos. És la cultura d'anar a sopar a casa de l'amic i portar la botella de cava o bolons, en vez de portar una planta. En vez de portar una planta, evidentment. La planta no ens la menjarem. La cava sí. Nosaltres ja la portem, la planta. Jo vaig a una mica i porto la planta. Deu veure com un xorraro. Sí, perquè em sobra. No sap què fer, Professional. Tu les portem? Sí. Però perquè em sorprèn, vull dir que... I són maques, I te'n parlen. La part de jardineria jo crec que també no apreten massa tampoc, el jardineria és molt clàssic. O perquè els demanen a la gent de la torre o la casa, o si no, no... Anant deixant anar això dels jardiners i tot molt bé. Bueno, moltes vegades ens emmirallarem en França, no podem, aquelles villes florir, aquells pobles florits que hi ha, el concurs que fan a tot el país, realment de quin és el poble que està més florit. Aquesta idea seria fenomenal traslladar-la en aquest costat dels Pirineus, com deia en Jaume, però aviam qui s'hi atreveix. No, posem formigó o totes. Posem formigó, ben barat. O flors de ferro. Flors de ferro. Jo estava pensant de lligar una mica amb el moment que estem vivint, que no és precisament econòmicament massa bo, sinó més aviat al contrari. Segurament les plantes no són un producte de primera necessitat. Amb qualsevol cosa. Jo no sé si ara, arran de la crisi que s'està vivint a tots nivells, vosaltres realment heu notat una davallada o heu notat aquesta crisi d'alguna manera al vostre sector? Jo diria que sí. Moltíssim. Però a nivell econòmic, a nivell, diguéssim, de pagaments, de gent que no es compra perquè... De consum també, no ha baixat. Però si us en recordeu, jo ara faré... Us en recordeu que nosaltres vam passar pitjor a l'any de la sequera. O sigui, quan no hi havia aigua, no hi havia els pantanos, i van tancar les aixetes i van quedar tan pans. Senyors, ara demà no hi haurà aigua o faran restriccions i tal. No rego els jardins i van quedar tan tranquils. I això m'ha fet molt de mal al nostre client, al jardiner, més que la crisi d'aquestes lleis. Perquè a vegades les ventes van tornar a pujar. No ve del 2009, no es ve del 2008. Exacte. Ja vam replegar un any molt dolent de... El tema de la sequera. Això que anar una mica enrere. Sí. Molt. Jo t'ho no dic mateix, no tenim cultura, perquè d'aigua n'hi ha de sobres. El que passa és que... Mal gestionada. Exacte, no mal gestionada tant. Si tinguéssim cultura ja de visió, doncs l'aigua que s'està llançant de pous i mines hagués pogut aprofitar i no hagués passat per la sequera. I un any menys que haguéssim mitjat. I no hi ha cultura per seguir fent-ho, ni per arreglar-ho, ni per restar plantes, ni per res. Aquí tenim la cultura del que per mi i del ciment. No hi ha sabem. És normal, amb la crisi de l'immobiliari, llavors sí que ja ens ha afectat una mica. Sí, ens ha afectat. Ens ha fet una davallada de ventes. Sobretot la part de planta arbustiva de jardins
jardineria. Perquè si no es construeix, si no es fan nous habitatges, evidentment que afecta, no? Els municipis que no van aquests jardinaments grans, això de Barcelona, això va quedar molt. Sí. La gent que fa arbustiva i arbres, això passa molt malament. Sí. Si aquesta flor, per exemple, l'any passat així, no van mantenir les ventes, és molt de l'època de l'any. Però les altres d'aquestes de grans obres així, sí que van tenir... I és un volum important, perquè al cap de l'any la jardineria, ja sigui privada, dius, mira, en comptes de posar plantes al jardí, poso 5, o sigui pública, aquell ajuntament que quan acaba de fer l'obra que ha arreglat els carrers i vol fer jardineria, això s'ha tallat. Degut a la crisi, els ajuntaments han tallat aquest acabament, diguem-ho així. I això ho estem notant amb aquesta línia concreta. Aquells que produeixen aquest tipus de planta, lògicament estem afectats. Una sortida és, evidentment, exportar, és a dir, veure què hi ha, quines sortides comercials tenim. Malauradament, l'exportació es concentra en una època de l'any molt ajustada, que és 2 mesos i mig. 2 mesos i mig. Quan ells encara no s'arriba a la producció i nosaltres ens avancem. I l'any que anem a Madrid, que perdem l'exportació. És el mateix que passava amb patates, amb clavell, amb tot. Aprofitant el clima d'aquí, podem exportar abans que... Abans que els altres... És el que deia en Jaume Aquesta és la vostra estratègia, diguem-ho així, no? És una estratègia. Una mica del pas que... Perquè ho podem fer així. El clima ens ajuda. I tornem a estar, deia en Jaume, no podem anar al Vallès a sembrar perquè vindrem més tard que ells per fred. I el clima d'aquí a baix Maresme no hi ha res. Fantàstic. Estem al rovell de l'or. I com això, tot clar, és igual venir a viure aquí. Però això és una arma de doble tall. Per una banda va bé, però per l'altra... Parlàvem de la projecció internacional de moltes de les empreses aquí de Premià de Dalt. Abans el Marià feia referència. Penso que això ens dona un prestigi, tot i que potser nosaltres, els premianecs, no en som massa conscients, però sí que vosaltres a nivell d'Europa, fins i tot també, teniu aquesta projecció i penso que això ajuda molt al sector. Sí, perquè té bastant de pes, diem. Doncs clar, no n'hi ha prou, en 2 o 3 mesos no n'hi ha prou. Perquè França mateix no fan com aquí, que a França quan comença a sortir producte d'ells, doncs es diuen, no es tallen, però nosaltres ho tenim aquí, clar, és més barat també de transport, i llavors ofereixen el seu també. I en canvi aquí a vegades es compra planta que es fa aquí o millor es compra fora també. La gent a vegades no sé, prefereix comprar una planta d'Holanda que una planta d'aquí. Ja són més volen més un seu, perquè és més a casa seva que no pas a vegades aquí. En el meu cas sí que és molt important l'exportació perquè estic facturant el 76% de l'exportació tota a França. 76%. Són aquests 2 mesos i mig ja ens atreu tot, Ja ha d'arribar-hi. És una gran ajuda, Sí, això. Que us heu d'avançar, no? Què dèiem? Abans que... Has de pujar molt a França, saber què volen, quan ho volen, quins colors estan de moda, quin tipus, com que els agrada, i has de sortir a viatjar, vull dir, que la projecció moderna no és... Clar, vosaltres suposo que deia abans en Jaume, s'ha de sortir, s'ha de veure el món, s'ha de veure les noves tendències, s'ha de conèixer una... Clar, perquè vosaltres, per anar avançant, heu de conèixer el que hi ha, no? I això és una de les vostres, suposo, de les vostres funcions, o el fet d'haver de sortir, posar-vos al dia. I ara entrem al món dels MPS, les plantes que no podem... El tipus de productes fitosanitaris que poden fer servir ens obliguen a Europa per poder sortir bé, vull dir que feina en tenim endavant. Això de l'MPS no et compra. Sí, exacte. Si no tens el títol de MPS, millores pràctiques mediambientals que diuen, si no tens aquest títol no pots sortir a Europa. És un títol que us heu de fer Un certificat, sí. Que ens el revisen. I que et dona una nota de més a menys, de si ets més sostenible, si contamines menys, una mena de nota de bones pràctiques que fas en el primer, de que estalvies aigua, de que fas servir energies renovables, hi ha una sèrie de paràmetres i puntuen i et donen una nota. I per vendre, no sé, a l'IKEA, doncs si no tens aquest certificat, doncs ja no cal que hi vagis a trucar a la porta. Després poden negociar si tens un 5,
un aprovat justet o tens més bona nota, però d'entrada has de tenir aquest certificat. I aquesta relació, com dèiem, amb ser més sostenible a nivell de... no? A fer servir productes fitosanitaris que siguin respetuosos, vull dir que jo que estic arruixant per algunes malalties concretes, però l'endemà tinc marietes, vull dir que estic ajudant, no estic matant els bitxos, sinó que estic potser fent una mica de neteja, però no sé, amb productes molt lights, vull dir que estic ajudant que la marieta o que els insectes que són beneficiosos també treballin i també dinin i sopin i m'ajudin una mica. Ens podria integrar aquest diner. Hi posem bitxos que es mengin els altres bitxos. I es manté un equilibri i ens estudiem de productes fitosanitaris. O sigui, ara el sistema una mica aniria per aquí, no? És a dir, utilitzar animals, o en aquest cas paràsits o bitxos o com es digui, que es mengin els... Sí, però el fet de fer servir, disculpa, de fer servir productes respetuosos ja fa que apareixin els bitxos. Vull dir, jo les marietes no els he posat, ja estan en l'entorn. I hi ha una sèrie d'insectes que es mengen els altres, vull dir que ja hi són. També hi ha gent que ven aquests bitxos i els deixes anar com si estiguessis deixant anar lleons, però... O sigui, de fet ho feu? O sigui, sí. És un sistema una mica per mantenir el nivell ecològic, diguem Està així. molt evolucionat encara, però per treballar sobre això ja fa molt temps per poder ser molt efectiu. Hi ha dues maneres, o els deixes anar o potencies que els que ja hi ha s'hi troben bé i vagin a més. Nosaltres amb la novetat ara jo introdueixo en el meu sector, diguéssim, que és el de l'esqueix. Nosaltres veiem els esqueixos, no els productes. Llavors ens han fet fer, ens han obligat a tenir ara en venda els esqueixos d'aromàtica, d'aromàtica amb biòlegs. Ecològics. Ens han fet dir, ho dic aquí, és CCPAE, que és un Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, que certifica que tota la producció de plantes de planta aromàtica ha sigut elaborada seguint les normes de l'agricultura ecològica i tractada sense adobs, ni pesticides, ni de síntesis química, evitant d'aquesta manera qualsevol residu d'aquestes substàncies. Llavors, clar, cada vegada les plantes aquestes, els romanís i farigols, el fan servir per cuinar. Que la gent a casa seva té aquella... L'altre dia va venir a casa un diu, ai, mira això, me'n dones un que jo me'l faig per cuinar. Vull dir que és veritat que la gent agafa, pica i menja. Doncs clar, això implica adaptar els hivernacles, aïllar-los, posar unes malles Insect Plus, perquè mengin els bitxos, i el que diu ell també, deixar anar bitxos d'aquests... Que es mengin els que són nocius. Lluita biològica. Les plagues. Doncs això és evolucionar. Jaume, que està fent ara, no? Nosaltres ens hem trobat perquè som cultivadors de plantes d'aromàtica i ens hem dit que els clients ja ens ho demanen així perquè ja ens veien els de la Generalitat i les instal·lacions en què l'adob ha de ser ja lògic que fa una pudor, amb fems d'abans allò. Ah, sí? Sí. Tenen uns gimbales, però són ecològics, heu portat la vaca allà, no sé, però jo quan passa per la màquina ja... No estem acostumats a que es facin. Si ho venguessin al Garden i aquella de la dona s'obrissin allò, no sé què passarà, No, una vegada ja ventilant ja està. Doncs això, l'adob també ha de ser biològic, amb adobs que no tinguin substàncies dolentes, diguéssim, en aquest cas per cultivar, i per consum humà, i ja està. De fet, és allò que diem, que la gent no se'n dona compte realment per fer això, la feina i la cosa que hi ha darrere, la tecnologia que hi ha darrere d'això. Això és una planta. No, clar. I el temps, evident. Si tenim l'aigua, que l'hem de fer la bona perquè la tenim dolenta, i reciclar-la i guardar-la i vinga, O sigui, el tema de l'aigua també és complicat.
L'heu de treballar prèviament, l'heu d'adaptar, diguem. Obligat. I això com ho feu? Nosaltres vam estar a punt de plegar, plegar, però va haver-hi un antes i un després. Vam estar un any batallant. El tema de Com l'aigua. els pous, tenim aigua de pols tota la vida hem plegat dels pous i clar, doncs aquestes plantes són molt delicades, no totes les plantes delicades, però hi ha algunes que són més sensibles i nosaltres que hem de vendre la qualitat màxima perquè tot estigui la fulla verd i tot. I llavors vam tenir que de fer anàlisis, què passa i de llançar partides i plantes. Els pous estan contaminats amb aigua d'aquí, no? Sí, tot l'entorn. Abans vam començar a parlar amb els veïns i sí, tothom es trobava amb el mateix, no? Ja que teníem l'aigua contaminada. L'aqüífer està contaminat. Com se diu això? Les capes fètiques. Capes fètiques. Vam trobar un metall, un clor, una cosa molt... Però últimament no sabia que s'havia utilitzat. Bueno, no es va dir quan van anar per aquí dalt de l'assumpte. És un clorur que va barrejat amb la matèria orgànica, fot una reacció i ens arriba a matar les plantes. Per exemple, el clavell, que és una planta forta, les fulles. Cauen les fulles que amb pressió, doncs... Per tant, per I voler llavors, això... què toca? Doncs trucar, posar una màquina d'osmosis inversa, doncs que posa l'aigua a 0,1, bueno, 9. Això encareix la producció... Sí. Llavors, gràcies també una mica que recull l'aigua de la pluja dels hivernacles, més els parell de mines que poden haver-hi per aquí, encara vagin alt, doncs hem pogut fer un dipòsit gran i barrejant amb l'aigua aquesta tan bona que surt, perquè també tan bona, ja has de posar adobs i això perquè si la planta li regues 2 vegades seguides amb aigua bona, aigua destil·lada i és aigua destil·lada el que surt d'aquestes màquines. Llavors la barregem amb l'aigua de mina i l'equilibrem i llavors, bueno, ja està, solucionat. I el sistema de rec? Però les aigües de pou, tancats. No. Tancats perquè això no són bones. està contaminat. Un altre impediment, Nitrogen, que és el que deies tu d'aquestes aigües que tota la sequera i els pous que estan sense treure res. En Ricard que li faran una carretera nova tindrà més aigua, si no tindrà l'autopista en tindrà més. No tindré terra com fa falta. Si sap què, no faig la carretera i ja tindré bé. Estem parlant de l'aigua i el sistema de rec és suposo que va evolucionant contínuament. Sap que ja no tenim d'amagat, ja no es queda d'amagat. I regalar a l'era, allò que veus tota l'aigua quan corria, tampoc. En aquest sentit jo crec Però que... era molt maco, perdona. Sí, molt romàntic. Amb els peus allà dintre. L'estiu fresquets, però fregats. Sí. Amb els sistemes actuals estalviem molta aigua, evidentment, i això fa que també puguis afinar més què necessita exactament aquesta planta o un reu. I, tal com deia, amb la recollida d'aigües pluvials, inclús la recollida d'aigua de rec sobrant i el tractament també fa que el consum d'aigua realment no sigui tant com segurament era abans. Bueno, diguem, patim un equilibri, no? Estem molt menys, perquè tots som boters que van directe cada test. Necessites menys i més bona. Sí. I a més encara, si encara ens en sobra la reciclem, la guardem i la podem aprofitar, vull dir que l'aigua molt menys i més bona que la dius tu. Cada planta té el seu goter, milions de quilòmetres d'autobús tenim. Exacte, això sí, plàstic, però bueno, cada planta saps que li van els 200 centímetres cúbics o 20 o 30 falta amb l'adob corresponent i ara doncs... Clar, perquè l'adob subministra a través de l'aigua. Sí, generalment sí. El substrat que ens emportem, n'hi posem, però també generalment sempre amb l'aigua. Depèn de quina planta s'hi posa adob de fons, si no hi ha rec directe. Sí, perquè després del prospect arribi a la casa i duri també. Si només arribes amb aigua abonada de l'oliver, com el treu d'oliver i arriba a casa de la senyora, pateix. Doncs així em porta molt adobats amb el mateix substrat que els allarga la vida de la planta. I el tema de la meteorologia us afecta d'alguna manera? Abans, ens anem enrere, els pagesos eren una mica com els homes del temps d'ara, perquè també sabia que no sé si ara vosaltres esteu allò tant al cas com abans, que en seguida sabien si havia de ploure, si no, com ho fa el vent, el dels ocells, en fi. Això ho controleu vosaltres o ja no? I tant, ara ho fem a internet i sabem.
De totes maneres, per cultivar la planta, en principi no, perquè plou, està tot en invernacles, tot està controlat, en temperatures, vull dir, això no. És més aviat a l'hora, diria, que per la venda. La venda, realment, una mala primavera, entre els caps de setmana, que és quan hi ha més moviment de planta i la gent, doncs, és perjudicial. També en algunes fases del cultiu, aquelles tormentes de setembre-octubre, dius, ostres, o la nevada del mes d'abril, dius, recoll, estem en plena primavera, no toca. Una pedregada pesada. Quan hi ha molta humitat i temperatures calentes, la humitat i la mullena... Home, la meteorologia influeix molt. Influeix molt. Influïes quan fèiem ancians, influïes ara... Sí. Continua influint ara molt temps. Ve 10 dies seguits de 2 graus a fora, doncs clar, això les màquines, les calderes funcionen i llavors això són gastos que després no els recuperes. Fas una conxatia vermella, necessites 14-20 graus i si a fora estem a 2, doncs vinga, posa-li gas. I aquella planta m'ha igual, no m'expliques que havia estat 3 mesos, 2 mesos a temperatures baixes. Segons la climatologia, doncs tens més guanys. O sigui, de fet us afecta, no? Sí, en aquest cas el fred i... El calor, fred, aigua, vent... No, el vent no en parlem de res. Ben afecta. Ben afecta. De fet, hi ha hagut un canvi dels principis de Corma, que es produïa molta planta interior, però ho dèiem, no? Perquè ens emmirallàvem en Bèlgica o en Holanda. Allà es feia planta interior, llavors quan vam veure allò vam venir cap aquí, es va fer els hivernacles de vida d'aquests d'Indústries Ibèria, com els holandesos, amb taules de cultiu, amb calefacció. I amb el temps d'anar passant hem anat veient que no ens feia falta tant de planta interior, perquè els holandesos són grans productors i perquè les xarxes de transport són molt àgils transportant planta amunt i avall. Així que una planta de clima més mediterrani, una planta més nostra, que poguéssim cultivar sense tant de suport de calefacció, és a dir, sense modificar tant el clima, ens iria millor per produir i per vendre, perquè al cap i a la fi el que vam veure és que els clients que ens venien a comprar volien el tipus de planta mediterrània, perquè a l'interior ja la trobaven a Holanda, ja els hi portaven a casa. I això va ser fruit d'una evolució, potser fa uns 20 anys que vam fer aquest canvi de produir planta interior a produir planta d'exterior, per dir així, no? Més planta de temporada, més planta en flor, més planta de primavera. Freda, més aviat més... Sí, que suportés millor els nostres climes. Però evidentment necessitem un suport de calefacció per fer els queixos o per fer altre tipus de planta que en un moment determinat necessita calefacció. Però no és un constant, sinó seria inviable els cultius on hi ha molt de suport extern. L'any 85, que és quan va haver-hi aquella alçada a tota Europa, es va enganxar un hospital dolent, va començar a fer planta, el 81, quan la torna a inaugurar. I tots érem molt feliços, cultivàvem això mig fred, no passa res, i després en el 86 va enganxar 5 sota 0, 10 o 11 dies seguits, i va matar tota la producció de la cooperativa i dels socis i de tothom. I llavors correm-hi tots a buscar generadors, a buscar calefacció, vam rentir la sala. L'experiència ja la tenim i estem preparats per aquestes coses. Llavors que ja no anava més. No, sí que no. Estàvem parlant evidentment, amb aquestes comoditats, noves tecnologies i això, pràcticament podeu cultivar qualsevol planta, més o menys, adapteu una mica a la climatologia i podeu tirar endavant qualsevol proposta de planta. Jo recordo, a nivell de planta tallada, i ja molt famosos els calis del Maresme, a nivell de planta ornamental podem destacar-ne alguna així típica del Maresme, els geranius, per exemple? No sé, pregunto. O no? De consum o clar, estem de consum o de producció i... perquè es produeixi aquí una planta, diguem, típica del Maresme. Tampoc perquè els geranius se'n produeixen milions a tot arreu. Una planta aromàtica i clavells a Europa tenen la sempre anomenada, aquí al Maresme. Sí, això sí. Una planta, una lavanda feta aquí que tens una densitat de 8 plantes metre quadrat i li toca estar al carrer, està endurida i amb molt de sol, vull dir, és molt compacta i molt dura. En canvi, a Holanda fan una planta dintre hivernacle a tocar, molt tendre, el client veu que la nostra és més bona. Una altra cosa és que aquella gent està fent moltes rotacions i a l'hivernacle constantment estan sembrant, venent, tornant a omplir.
nosaltres fem una omplerta com aquell que diu i a la primavera que tens aquesta cunya que has de vendre ho vens tot, però després tens molts mesos que tenim les instal·lacions buides perquè no som capaços de vendre altres èpoques de l'any. És l'altre hàndicap. Sí, l'estacionalitat de la venda. Una època de venda i una altra època molt... Sí, època molt... Els cicles que sempre... Cada és el mateix, sí, sí. Això es va repetint i una mica el que diem que tenim previst, hi ha previsió i aneu una mica sobre el que hi ha avançant-vos una mica... Sí, el que fem televisió i llavors la gent no munta, la previsió que fem. Nosaltres ja intentem fer-ho bé, però l'altre després que... Hi ha moltes variables. El consum. En el nostre cas, a la nostra empresa, això ho tenim més o menys solucionat, perquè com que manem els esqueixos i ens adaptem segons quina època de l'any, doncs a l'estiu fem un arreglament entre aquesta planta de Ponsètia i ens tenim les instal·lacions plenes per subministrar als nostres clients. I després, quan arriba a cabo la Ponsètia, ja ens preparem per l'hivern, que és quan nosaltres tenim més demanda per subministrar els nostres productors que vendran després la primavera. Sempre ens comparem com amb aquells que fan la roba d'estiu, no? Estem a l'hivern i estàs preparant l'estiu que ve. Nosaltres ens avancem. I llavors, com que tenim una gran gamma de plantes, doncs intentem que les instal·lacions estiguin plenes tot l'any. Sempre, evidentment, que hi ha pics que són més baixos, com ara setembre-octubre o maig-juny, però la resta de l'any tenim instal·lacions plenes. Perquè és un altre tipus de material, el que és la planta acabada que va en la cooperativa, en aquest cas en les activitats. Però és diferent, en aquest cas s'ha de diferenciar un Sí, jo no tinc tant el cultiu no té tant el pic de la venda. Sí que quan ven la planta de primavera amb la corba, sí que tinc un volum gran, però llavors la nostra activitat d'esqueixos continua. I ells, en aquest cas, és... Una mica al revés que nosaltres. Sí, per això. Igual que això de la Ponsètia, que quan estàs a la platja allà banyant has d'estar pensant que el mes de juliol a l'agost has de començar a sembrar els ponsèties per Nadal. Coi, només això, no? Clar, això és el seu cicle, clar. El seu cicle, però dona la sensació que llavors no toca pensar en ponsètia, no? Quan és pel desembre l'has de vendre. I també tenim cultius de 5, 6, 7 mesos, no pot fer-ho per voltes tampoc. I encara la fessis, jo vindria a la tardor i no es ven. És per no fer-la, és perquè després no sortiria quan digues. Una per temps no pot fer-ho, l'altra no. Estava pensant en allò que abans comentàveu de la cultura de les plantes, que si no tenim cultura de plantes, però sí que tenim molts productors de plantes. És curiós això, no? És una mica no una contradicció, però es crida l'atenció, si més no. Jo sé que és perquè tenim un clima extraordinari, que aquí a Baix Maresme tenim... Però tot i així, doncs, potser sembla que una cosa li deu com de portar l'altra, no sé, Sí, penso. no és ben bé així, no sé, el pavillet. En tot cas, és el que diem que no hi és aquesta cultura, no cal que reivindiqueu, és això, no, també? Els grans consumidors de planta a Europa són els països nòrdics. Són els que durant molts mesos tenen molta foscor, després quan els surt la llum, quan els surt el sol, doncs en primavera i estiu, doncs volen allargar, volen aprofitar-ho. Llavors, a nivell de venda, els colors llampants, els colors grocs, les carbasses, al nord els agrada molt. Nosaltres tenim més o menys tot un any amb llum, que si sortim a passejar i amb plantes, no està tot nevant, no està tot congelat. Llavors, possiblement per això no ens crida tant l'atenció que en un moment determinat n'hi hagi. Aquí n'hi ha sempre. N'hi ha sempre de plantes. Amb flors sempre, però... La cultura aquí conservar-la, posar-la dintre casa, que no se'ns vagi molt bé i es torna a portar. Això és el clima, És el clima. Sí, jo crec que el clima condiciona. Els països nòrdics treballen gelat en Síria, i aquí fem ideada, perquè l'estiu aquí treballa com es vol que fa. No cal anar massa al nord, vas a Perpinyà i rotonda rere rotonda és un mar de flors. I està... no sé... I no són una cultura de sembrar per cuidar-les i tenir gràcia i fer-ho mal. Però en aquest sentit, un canvi que aquí apuntàvem abans, el tema d'agricultura ecològica, els horts urbans
és jo crec, no sé si dir-ho com una moda, però sí que estem veient un increment de gent que a casa es produeix no tan sols una planta de balcó, una planta de flors, sinó una planta que li porti alguna més, no? Doncs ja sigui una farigola, un romaní, un julivert, plantes que després tenen un ús, un ús a la casa, a la cuina, i això hi ha un increment important. Inclús algunes illes de Barcelona s'estan recuperant per fer horts urbans, per tenir distret a la gent de la tercera edat de l'entorn. I després entre uns altres fan calçotades, i això té cert poder de convocatòria. Països més avançats, vull dir, a Nova York en deien que hi ha una web d'intercanvi de fruites i verdures produïts a la teulada. Inclús hi ha una associació d'abelles que es canvien la mel, perquè les abelles pol·linitzen, i des de Nova York no és possible posar eixams, però dalt dels terrats sí. Doncs ja està havent-hi una moguda en aquest sentit, el fet de jardinar terrats, fer les ciutats més verdes, suposo que durant molts anys no s'han preocupat, i ara hi ha un canvi de mentalitat que no sé quina força tindrà, però per poca que sigui ja és important, perquè això no hi era. En aquest sentit, a casa nostra o a prop, el tema d'horts urbans, o sigui un petit espai a casa, que no té per què ser molt gran, però que t'aporta no només que dius tinc 4 plantes, sinó que aquelles plantes hi faig un ús. En aquest sentit, les plantes que podem dir plantes aromàtiques, plantes culinàries, s'hi diuen molt, i de cultiu ecològic també va tot lligat. Està fent ara un soci de Corma, el Mas, les tomaqueres, els pebrots, les línies, els monters i... Encara tornarem a la pagesia d'abans? Sí. A veure si tornarem. Ara deixem amb la planta ornamental, amb el teu sí que tornarem a dedicar. Amb Broma li dic, oi, que tornes als teus orígens, no sé què, perquè el pare també no. Tornes als teus orígens, no sé què. Una mica perquè dèiem que no sabem on ens portarà, no? No se sap mai, tot és cíclic, tot té el seu temps. Per tant... Amb això de la cultura, quan puc intento anar a França, que és un país que realment hi ha cultura, i em fa una gràcia perquè a vegades vaig a una fila i al costat veig una guarderia, a la guarderia municipal, i vaig al darrere del pati i que hi ha l'hortet que fan que els nens sembrin 4 enciams i 4 verduretes, o sigui que ja és una manera d'entrar en contacte amb el món vegetal. Per tant, és un camí a emprendre, perquè això es comença des de petit. El que no té l'hàbit de comprar plantes ni cuidar el jardí, aquest ja està perdut, per tant, no sé. A mi també em sembla que he sentit a dir que també molts col·legis també fan alguna d'això. Algo s'ha vist, però ja és generalitzat. No sé si ho fan fins a certa mida i després d'aquella mida damunt ja no es fa ja, no sé. Els anglesos a les escoles tenen un programa educacional a nivell de plantes molt potent que fan concurs entre escoles i a nivell particular també hi ha el concurs nacional de jardins particulars. Amb els premis surten per la tele i la BBC en fa un reportatge. Potser tardem temps a veure, Sí, això passa com a Córdoba, que també es donen premis de jardins, que hi ha a les cases, també hi és. Bé, en tot cas, una mica el que s'ha de fer també és aquesta tasca de difusió. Jo recordo, per exemple, l'altre dia recordava les portes obertes que feu en ocasions. Això també ajuda que la gent... Però nosaltres a vegades no ho sabem, no? El que realment s'està fent, el que esteu fent en aquest cas vosaltres. Aquest mes de juny toca. Juny 2011, jornada de portes obertes als vivers de producció de plantes. Sí. Però jo és per professionals. Però l'any passat van obrir fa 2 anys un dia públic, dissabte i diumenge. Jo he anat a algunes portes obertes i realment és interessantíssim de veure. Això que n'esteu explicant ara de la manera de treballar, el que feu, és impressionant quan ho veus, realment, perquè no te'n fas una idea, no? Nosaltres quan venen visites a casa i veuen el vídeo ple i diuen, oh, que és maco. Jo m'he de veure tot que és maco, sí. No, però queden sorpresos del que realment vam llogar en aquest espai de terreny que quasi ni es veu, no? Entre la Villa Primínia i aquí. Si no t'hi fiques dintre per casualitat, no... Quan comences a explicar que regues amb ordenadors i les maneres amb ordenadors i tot va amb ordenadors i aquest planter de Real i el planter de Múrcia, el planter de Finlàndia, de Tanzània. I de Tanzània, hi havia aquest d'aquí, tot el món. Però que ui, pensava que... Pensava que encara anàveu amb la banguera, no? Sí, anem amb la banguera. També anem, però no a l'amagar, com bé no l'amaguem. Home, aquestes trobacions d'aquí
allà s'arrelen 25 a 31 de esqueixos l'any. Vull dir que... Ja ho podríem fer cagar, també. Això. Ei, Saps el que costa això? com entres en un vídeo d'aquests de la maquinària que arriba a haver-hi, El que passa ara que dius de maquinària, nosaltres això sí que ho tenim una mica pel la maquinària, no és el planter i l'oficina també. El planter és molt manual. Hi ha màquines que ja sembren, són robots que sembren el planter, una vegada relat sí que sembren el planter, el test i el test el porten al nivell. totes les taules que tens, la màquina de tractacos... Sí, no, clar, tot... Sí, encara va. Amaga les taules d'una setmana, com treballaries. Fa 10 anys enrere hi havia 3 nois o 4 que recollien uns tacos de turba que de la màquina i ara un noi em fa 100.000 al dia. I això sí que no al·lucinat. Amb el que pots ho fas, però el que és agafar l'esqueix i anar a sembrar-lo un per una a la taula, això, com que són esqueixos molt acabats de tallar i que estan una mica vencits, molt petitets també, i llavors això costa molt. Hi ha màquines que són d'aquestes, però ja són plantes estalloses, diguéssim, com romanís, que els pots... Ho has de fer molta quantitat, quasi en monocultiu hauries de fer per poder utilitzar les màquines. 500 al dia no... No, deuen solucionar. Tenim unes fites petites, en general, mal fetes, per dir. Sí. Llavors, esclar... Aquesta finca d'aquí són feixetes. Són feixes d'abans que s'han anat adaptant a la hipernacle d'un color, ara d'un altre d'això, unes... Jo crec que quasi els fa més hi ha les instal·lacions que el terreny. Molt més les instal·lacions del terreny. I per això el canvi que deies tu és inviable. Inviable i més que res també per les condicions, tot el que tens aquí no et serviria d'una altra banda. No té res a veure amb el clima i les condicions. Però inclús l'experiència de cultiu, que és molt important, que a vegades fan any rere any, és un bagatge que vas portant. Aquesta partida zero, cuidado, és complicat. Porta uns anys d'avantatge. Sí. Cada terra fa seguer, que dèiem. Vosaltres estem molt especialitzats i sabeu el que feu i treballeu. La mateixa planta amb l'aigua d'ell o amb l'aigua de l'altre varia, amb el vent, amb l'humitat. Si una finca més fonda, més alta, més airejada, canvia. És curiós, Però vosaltres amb el temps, l'experiència, sabeu exactament les condicions que necessita en el lloc on esteu, no? Més o menys. I dintre la mateixa finca, aquest cantó més calent, aquest és més fred, allà hi va més bé dintre la mateixa finca. Si està a la riera, no està a la riera, canvia molt. I això és el que dius, és una experiència de l'altre molts anys. Ara agafa i està al Vallès. Bueno, aquesta a Tordera, avui, de mateixa comarca la de Punta. Bueno, també es trobava ara, estem parlant i no sé si parlem de la ubicació que estaven aquí, ens hem quedat encallats dintre d'un poble. Els vehicles no poden entrar, un camió una mica grandet, ha de treure 3 vehicles, 4, vull dir, estem dins d'urbanització, diguéssim. Cultiu dintre d'urbanització. Vilassar, Premià, tots toquen tots així i bueno, dius tu, que havia al mig allò, és que un trailer per on t'entres, per casa meva és impossible. Hi havia Primínia i la vam fer ja amb un carrer de pujar i ja. No pensant, que deia abans amb els... o que dèiem nosaltres, que no pensen nosaltres. Les cases van aquí i ja està. Després la caldera fa soroll, llavors l'Ajuntament dient que aquella caldera fa soroll i fa 5 anys no hi era aquella casa. Sí. I ets el que fa una el soroll fa el que toca, una caldera de 5.000 metres que... Li hem posat unes casetes al cantó i veuràs. Bueno, cantó jo diria sobre. Cantó sí, jo crec que s'ha posat a sobre. Porta tota la vida fent plantes i fent un cau a la casa. O fent el que té a casa seva i ara els veïns que acaben d'arribar el fan amb ell. No, és el que es porta avui en dia, no? Jo crec que dèieu que fem com nosa, no? Bueno, clar, és que les coses han canviat i potser no se'ls ha respectat l'espai que teníeu. Tot no dic que estem amb la cultura. No hi ha cultura ni que som gent de guanyar la vida, que necessitem el nostre espai i necessitem els nostres camins de històries i no ens deixem un marge de separació amb el poble i no preveuen que hem de treballar i necessitem maquinaris, sorolls i etcètera, contra ells ens van empenyent cada vegada.
I és la cultura de que no... O no ens volen, com a pagesos, aquí al Maresme... No s'han tingut en compte, diguéssim. Sí, jo també penso el mateix. Van al seu ritme, rotllo. No es tenen en compte, res. Diries. Sí, sí. Ni planificar, ni en estudi, ni res. I som una activitat econòmica que generem uns llocs de treball Sí. que econòmic important. potser Sí, però econòmicament no donem, no aportem. Sí, és més llaminer Un polític. 4 permisos més per fer 30 cases més que donarà vidilla a l'Ajuntament 10 anys més. Però d'aquí 10 anys, quan ja hagin fet aquestes cases i ja no hi hagi territori, llavors què faran? De què viurà l'Ajuntament? De què viurà la caminada? No tindrà indústria, no tindrà res? Tot això crec jo que és l'especulació que hi ha hagut. Per això deia jo, ara potser aquesta punxada serviria per recapacitar i dirà, bueno, ara venen èpoques de vaques flaques, però després cap on volem anar? Potenciem aquestes empreses punteres que tenim a Premià de Dalt i al Maresme o d'aquí 10 anys els acabem de fer l'estocada i acabem de rebentar-ho tot? No ens hi comptem. Però és que jo mateix tampoc tinc clar el després d'aquí 10 anys. Sí. Perquè jo no puc fer front a la pressió d'una autopista que la tinc a tocar o d'unes cases que estan baixant després que passin per sobre teu, vindran sobre meu. O si no ens dibuixant una zona verda. Vull dir, amb això, realment, hi podem fer alguna cosa? O contractar el millor advocat i treure els màxims que és possible. Vull dir que arriba un moment que dius, bueno, segons a quin moment del segle t'agafa, si, per exemple, si tens descendència que segueix el negoci o no el tens, pot ser una cosa transcendental per dir, mira, deixem-ho aquí. O si, bueno, no sé si té continuïtat o no té continuïtat, no? Però és difícil dir què farem d'ara. No ho sé. Jo No que quedem menys, un país menys. Sí, clar, és que un de més és molt difícil. Quedarem 4 i no podrem aguantar-ho. Ja comencem a fer els 4 que som, millor com quedem 1 o 2. Aviam, si per aquest camí del mig, a més de passar els pagesos, hi ha de passar persones, abans es pensa, i potser generalitzo, però bueno, abans es pensa en les persones que passen els pagesos, i la prova és que va costar molt d'asfaltar, un cop asfaltat tampoc es va deixar les distàncies, i ara correm-hi tots. Vull dir, els pagesos ja hi eren. És veritat que fa 50 anys anàvem amb un carro i un carro ocupava menys espai, però bueno, també passaven els camions de palla i també passaven. I avui hem de passar els trailers, els trailers no passen. Els trailers no passen. I això és un problema de costos. Fins a dir, quan tenim la carretera, el mercat de la flor aquest dia es queixava que no li fan... Un accés. 250.000 vehicles que passen, la nacional es convertirà en un passeig i a dalt ell no té accés per sortir. No s'hi compta. Tenim l'esperança que no es faci, no? Bueno, això també, ojalà no faci. Ojalà no faci. Bueno, no ho sé si ojalà no es faci, perquè... No ho sé, però en tot cas que trobin una via on el màxim de territori estigui conforme, diguem-ho així. Perquè separar la funció és molt difícil. Menys dolent. Menys dolent. Perquè sempre afectarà algú altre, no? Sí, evidentment. I jo puc entendre que davant d'una foto aèria, quantes menys cases afectis, vol dir que la resta és territori, som pagesos, doncs millor, en principi millor. Si més o menys barat. Però bueno, ens hauríem de respectar tots una miqueta, no? Perquè si tot aquest el fem perquè la gent vagi cap a Barcelona, doncs, escolti, la comarca, què ens quedarà? Només les carreteres? Trist. Ciutat dormitori. Ciutat dormitori. Bueno, doncs hem de fer turisme rural, una cosa Per d'aquestes. replantejar el negoci. Sí, pot ser. No és que diem, no? Les coses van canviant, les coses no evolucionen, a vegades doncs millor, a vegades no tant, potser no. Si no ens agradés el que estem fent, esclar, ja molt, l'autonomia ja és plegat ja, però jo crec que tots els que estem en aquest sector ens agrada realment. Sí, però ja per Josep, el futur dels nanos, dels nostres fills... Això és una de les coses que vosaltres tots veniu de família de pagès. Sí. Vosaltres creieu que els vostres fills, penseu, potser tenen encara els fills petits alguns, no? Però creieu que s'hi poden dedicar o que tindran interès en seguir com vosaltres o ja veieu? Si hi ha terra podem fer alguna cosa diferent del que estan fent, però si no hi ha terra no farà res. No estic segur que sigui el que... No ho sé. Jo penso en això de Corma, no? Sí. Què passarà dintre de 10 anys, 20 anys? Serà una comercial que comprarà i vendrà o perquè nosaltres ho hem plegat tots o què? No, clar, evidentment si no hi ha pagesos, clar, no. Sí. El principal és guanyar-se la vida
a partir del moment que et deixes de guanyar la vida, llavors has de buscar alternatives. Un altre dia podria ser plegar, o canviar de cultiu o canviar d'espai. De moment no veiem, a dia d'avui no veiem aquest final, ni anirem continuant, evidentment. I tal com deia Josep Maria, si la feina que fas actualment t'agrada, doncs no hi ha per què plegar. A no tinguis, com el Ricard, que ja un tros de finca perquè li passa la carretera, però això realment seria un plantejament, no? Però si no hi ha més plantejament, no ho sé, la cooperativa realment dona sortida comercial als nostres productes, que això és molt important, i doncs fet que estem on estem, amb les vies de comunicació que tenim, a prop de consum, com és Catalunya, que és una àrea de consum important, i a prop de França, que és una àrea d'exportació important, doncs jo crec que les nostres explotacions segueixen sent viables. A partir d'aquí, mentre els bancs ens deixin diners, podem seguir endavant, no? Exacte. I com dèiem, el recolzament, una de les coses que he dit en bastant ocasions és que no tenim recolzament de les administracions. Ens costa. Clar, tant, una mica us ho aneu fent vosaltres, no? Us heu buscat la vida, és el que dèiem. Molt bé, i si algú altre que vulgui fer alguna pregunta, que Valerià, si algú vol intervenir, em sembla que podem donar la paraula, no? Sí. Si algú vol saber algun aspecte que no hem tractat o que no hem comentat o vol afegir alguna cosa, o el Jaume vol dir alguna cosa com a professional del sector. Una pregunta, ja vull. Això que explicava dels esqueixos, com ho veneu, els esqueixos? Plantats. Això que dius que veneu esqueixos. No, que tu dius que feu esqueixos. Sí, nosaltres fem Sí, nosaltres la Làntia. Tenim una planta mare a diversos centres, aquí a Premià, a Tordera, i ara últimament també el tenim externalitzat a Tania. Llavors tot aquest esqueix que ve d'aquests centres l'arrelem, el 85% l'arrelem aquí a Premià. Sí, arrelat, ja. No, ens ve d'arrel nua, com tot és de la planta, un brot, un esqueix. Llavors això el posem en un tac de terra, de turba, està prefabricat i llavors ja està 3 setmanes, 4 setmanes de cultiu a dintre de les instal·lacions amb els seus condicions i llavors ja el venem als productors que després engreixen la planta, que són, diguéssim, seríem els socis d'acord o el producte que després el ven al mercat, al garden o als centres comercials. Aquesta és la primera part. Doncs això seria... Jo voldria fer una pregunta. L'administració, aquí a Espanya o a Catalunya, el que vulgueu dir, quin apoyo us dona envers com a Holanda, França, quina diferència noteu vosaltres? Allà l'agricultura està més apoyada que aquí, o està apoyada d'una altra manera, o com teniu el presentiment aquest vosaltres? Bé, t'explicaré un cas, no sé si... Nosaltres exportem els esqueixos de Tanzània, o bé d'Holanda, o bé d'on sigui. Nosaltres aquí hi ha aquest un procés de fitosanitari de l'administració, ha de controlar que aquell esqueix estigui correcte. Nosaltres hem deixat de fer-ho a Barcelona perquè allò és l'administració. No tenen cap consideració en l'agricultura. Allò no té un paper que correspon, doncs això fora. No, aquesta caixa ja la traurem demà o la passada. Allò és una planta que es morirà, en 24 hores es mor, si no la va ràpid. Ara ho fem a través d'Holanda i els diners que paguem, ho paguem a Holanda, en gent que s'han especialitzada, i una planta d'on sigui, li donen, la facturen ràpid, escolta, és que és planta perecedera, és planta que tenen ràpid. Aquí, això, d'allà tarden 2 dies, de tallar, arribant aquí, sembrar en 2 dies. Si passa per Barcelona, estem 4. Llavors, com aquestes coses no ajuda econòmica, sinó que tampoc ajuda a nivell burocràtic. Vas allà, parles amb el jefe de la planta, el jefe de l'administració i no, clar, aquí hi ha 2 que fan els fitos, però
després fan de 8 a 10, després els 10 se'n van a buscar, se'n van després, va, i llavors això, aquestes petites coses que et deixen de treballar. Com aquestes, jo en el meu cas puc explicar aquestes, però la gent deu tenir altres coses. I ens has d'anar parlant no sé qui i no te'n surts. Perquè falti una firma de no sé qui, doncs aquella planta que val, no sé, 100.000 euros, hi ha algú més. Allà, a l'aeroport, perdó, 100.000 esqueixos allà aturats perquè falta una firma o falta un document que posa no sé què, salina, o un timbre. I això l'has de fer, l'original, l'has de portar... El que és que el Fabrileig no va el títol d'explotació prioritària. Els Lluís me'l van concedir i encara no m'ha arribat. Doncs la burocràcia tenim, Sí. la burocràcia molt bé. La burocràcia i la cultura de tot, perquè si hi és cultura de poder fer-ho... Escolta, però aquell home està davant d'un paper i està veient que hi ha aquelles 5.000 plantes estan dintre d'una caixa que s'estan... Bueno, si no els sembla... I no es posen nerviós. Vete se li fot. I el diu, bueno, ja m'ho portaràs demà. Me'n vaig jo. I demà torna. I llavors això, ja hi ha hagut partides que em diu que ja han estat senceres. I això, doncs això... Que trobo que falta cultura per tot. Perquè em sembla que a França tenen el banc de terres. En cas d'una expropiació canvien terres al terra. Podria haver-hi guix o el tema de... Tot, per això dic que no crec que... dels factors, del transport, d'administració, de papers, de tot, és que demanen papers i papers i papers i triga, s'allarga tot s'allarga. Jo crec que Espanya el que ha tingut és que tenia de ser, o era una nació a Europa agrícola, pel lloc que parlàvem, la situació, no d'aquí al Maresme, sinó de molts sectors d'Espanya, i a la llarga el que ha canviat és per ser una nació amb construcció de cases i totxos i especulació de terrenys que no pas una nació a part, jo crec que no sigui tot agrícola o sigui agrícola, perquè el mateix problema que teniu vosaltres amb les plantes està passant amb l'assumpte del bestiar. El bestiar s'està traient del Pirineu al bestiar perquè no rendeix. Molt més bo portar la llet d'Holanda o de per allà, surt més barat i els d'aquí no els hi paguen. Dóna la sensació que aquí o no hi ha falta això que dieu vosaltres, la mentalitat de que les nacions s'han de cuidar per el que són o pel clima que tenen i s'ha d'ajudar molt més a les persones a que pertoca. Si toca la pagesia, toca la ramaderia o toca la indústria. Però dóna la sensació que aquí a Espanya anem així una mica, ja està bé el que dius tu, que si me'n fot a mi que es mori el planter com, i si es mor o aquell, si aquell li falten firmes d'aquella indústria i no pot treballar durant 8 dies, ni me'n fot. A veure, doncs poder el que falta és una mica de seny, ja no sé d'aquí, però... Jo diria que falta una mica, no, jo diria que falta molt. De seny. Perquè les coses funcionen, no? Perquè funcionen. Jo estic d'acord que això, en aquest cas, que tu la planta no estigui bé i te la retingui. Ja accepto, si no està bé, no la vull. Però vale, no entra al país. Però perquè faltin coses burocràtiques i fotin ja... Cosets molt bruts. Com entrar a Itàlia. Va entrar a Itàlia. Cosets molt bruts i Itàlia i Espanya no hi ha fronteres. Llavors també és com els boscos que estan amb els problemes d'incendis, si no s'apoya la gent que li agrada tenir bestiar, ramats i coses, abans no passava tant, netejaven més. Amb els habitatges que gasten amb un incendi o forestalment se gasten dedicats a 4 persones que cuidessin el bosc, o els ramats de cabra o el talano que tenen que netejar o s'amunxar de la fusta, sortiria més econòmic. Aquí dona la sensació que ens preocupem més que la casa fort, per dir alguna cosa, doncs no tanqui, o la casa Nissan no tanqui, li posem subvencions perquè que vagin construint cotxes, però cuidado, anem construint cotxes però ara veiem que com que no hi ha, se'n va, i en canvi doncs poder treballar, com dius els boscos tu, i l'agricultura, i poder sembrar, intentar sembrar més blat per dir alguna cosa, i ajudar doncs els pagesos que fan planta i ajudar-los que puguin obrir-se més en els mercats exteriors d'una manera o altra, de
fer propaganda, de fer que convingui, no, la sensació que, bueno, el pagès és l'olvidal del món, no? La persona que aquest és un pagès, us he dit abans que vosaltres ja no sé si sou pagesos o no sou pagesos, però el pagès és la persona més tirada dels partits. En canvi, per mi, no hi ha la mentalitat que el pagès és l'única persona que et deixa, que et fa viure, perquè aquell senyor que piula molt davant del micròfon, que és molt d'allòs, si al vespre i al matí no es fot patates i es fot mongetes, la dillarà, Per tant... Llavors et diran, si no ho fas tu, ja t'ho portaran de... O sigui, ja t'ho portaran, no hi ha cap problema. Doncs llavors ja som que ja no cuidem la nostra nació. El que procurem és es diu molt de boca, però després els fets no són realment operatius. El que fem és, mira, aquest senyor, el que deia ell, que s'espavila, ja s'espavilarà, ja. Llavors aquí no hi ha una política de... El concepte de sequera, el van tirar la fem i després va passar el que va passar. Sense consultar res, Exacte, van carregar tot un any d'un sector. El que dèieu vosaltres, això de la sequera. Això de la sequera, bueno, sí, no sé. Però com a d'allò de cuidar l'aigua que tenim, aquí no és que tota l'aigua sigui bona, però n'hi ha molta d'aigua, n'hi ha molta. No sap ell de l'aigua seva, d'un baixa, ja n'hi ha. I com n'hi ha molts passos, però no ens n'hem preocupat. Després que hi va haver la sequera, jo per mi ara l'explico que van córrer els d'allò de connectar 3 pous perquè aprofitar l'aigua, d'aquí van fer unes instal·lacions i unes connexions, un pou important que hi havia a la fàbrica el van tapar. Per què? Perquè diu que no interessava, que cada 4 dies van tenir de córrer a fotre connexions. Quan hi va haver les connexions fetes va ser com el vaixell aquell, i llavors va ploure, no sé per què. Però si haguéssim buscat, jo sempre dic que els pobles principalment de dalt, ben regulat, el 70% d'aigua que es gasta sortiria del mateix poble. No, però interessa de la companyia aquella allà que vinguis tu i l'obri d'aixeta i això, tot l'altre, no hi ha una cultura d'aigua. Com no hi ha una cultura d'aigua, no hi ha una cultura d'agricultura, no hi ha una cultura de ramaderia, no hi ha una cultura de boscos, no com sensació que no hi és, perquè els boscos ni així són de bruts i hi ha molta llenya per netejar. O no rendeix, perquè no se li ha donat o no se li ha buscat la manera de buscar la manera. Això que dius de la llenya també s'està fent bastanta biomassa també per calderes i això també s'està començant a... Estem començant, perquè no hem començat fins que ens hem vist ofegats amb el totxo, A veure per on sortim, Llavors es passa que, clar, tens que fer una instal·lació per l'explotació que tens d'això, de calderes d'aquestes, i clar, val un... És cara. Caríssim. Però si hem donat milions perquè aquell banc no s'ensorri, a veure... És més important que nosaltres, tots els estem... El banc és més important que nosaltres, I l'empresa d'aquesta empresa de l'aigua que dius tu és més important que nosaltres, i aquesta empresa de l'autopista també, el Calé, el Lloguer Calé, nosaltres som pagesos. Som pagesos. Aquesta, la paraula aquesta, no? El pagès és pagès, però, cuidado, que el pagès... Com van dades, venen a buscar el pagès, llavors, I el forestal li venen a buscar el granger. El que tens és que d'allò que en comptes que mengen 3 cops al dia, com a mínim, podries menjar 4 aquests. A mi també em fa molta gràcia quan diuen tot això que fa llavaneres, caldetes, els pèsols, mongeta al ganxet... Això no em pren la boca de dir, mira, això és... el Maresme... Us agrada deixar que la gent cultivi això, perquè estem parlant de planta ornamental, però també d'enciams i cols i tot això també se'n sembla bastant. Talavera, Mataró, Santa Susana, tot allò se'n sembla molt. I què? Com tot. En tot cas, si us sembla, ens trobarem d'aquí uns quants anys i farem una valoració de com han anat les coses. Home, encara que temps, no m'ho sorprendria. Molt bé, doncs, més o menys hem parlat de tot plegat, no? Del món de la planta ornamental, hem parlat dels vostres orígens de la pagesia, de com han anat evolucionant les coses, de com us heu anat adaptant als nous temps i, de fet,
perquè estic donant no és més o menys que el mateix, no? Anem adaptant una mica a les circumstàncies del que va sorgint. Bé, doncs agrair moltíssim que ens hàgiu acompanyat avui. Ricard, Jaume, Josep i Jaume. Sembla que hàgim buscat molts Jaumes. Ha sigut coincidència. Però en tot cas, moltes gràcies per compartir amb nosaltres i quedem així, Ens tornem a retrobar a veure com van les coses, d'acord? Molt bé. Gràcies. En nom de l'arxiu municipal i de l'arxiu Pujol i de Premià de la Ràdio, doncs també moltes gràcies per la vostra assistència, pel que heu explicat i que Corma us ajudi força i vosaltres ajudeu a Corma, no a vosaltres, sinó a tots els pagesos que hi ha al Maresme, perquè almenys pugueu sortir d'aquests entrebancs que hi ha importants que teniu. Crec que el que deia avui el punt, que deia que els pagesos la seva sortida ha de ser les cooperatives, perquè si no, no se'n sortiran. Jo no he pogut llegir tot sencer el que deia el punt avui, però que deia que aquests 60.000 pagesos que estan en perill, per dir 60.000, però que la sortida del pagès és la cooperativa. Per tant, un pagès que sembra sol ja quasi bé ja és impossible, sinó que s'ha d'ocupar el que deia vosaltres, sort de Corma, us ha ajudat per tirar endavant la vostra feina, que l'esteu fent, una feina que he repetit i ho he dit abans, molt important, molt desconeguda per moltes persones i que esteu en el lloc que esteu i que l'atenció que se us hauria de tenir és molt més de la que tenim. Més res, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres.